Nosaltres una mica anem molt il·lusionats, com deia, per poder explicar el projecte que estem desenvolupant a la ciutat de Barcelona, que és un projecte innovador, perquè precisament el que estem fent, com poques ciutats a nivell europeu tenen, és combinar precisament les polítiques urbanístiques i les polítiques de mobilitat al servei del que són els valors de l'ecologia, no? I per això som una àrea ecologia, urbanisme i mobilitat en el marc de l'Ajuntament, i el que ens permet és donar sentit precisament a tot allò que estem desenvolupant tant des d'urbanisme com des de mobilitat, un urbanisme social al servei de la gent i una mobilitat sostenible, no, que permeti realment apostar pel transport públic i sobretot garantir el dret a la mobilitat dels nostres veïns i veïnes. Les ciutats tenim moltíssima responsabilitat a l'hora de fer baixar aquests objectius genèrics que marquen els organismes internacionals, com pot ser Nacions Unides o la Unió Europea, precisament a fer-los pràctics, a fer-los factibles, a fer-los viables, no? I per això nosaltres, doncs, una mica el missatge que hem llançat des del començament com a ciutats, però especialment des de Barcelona, com vam fer a la cimera de Nacions Unides contra el canvi climàtic que va tenir lloc a París el passat desembre, és dir, nosaltres no esperarem el que els estats vulguin fer, el que Nacions Unides vulgui fer, el que la Unió Europea ens digui que hem de fer. Nosaltres farem moltes accions, moltes propostes decidides per arribar a fer possible aquesta lluita contra la contaminació, aquesta lluita contra el canvi climàtic, aquesta aposta real per la sostenibilitat i per la millora de la vida de la gent. És veritat que ens aniria molt millor si els estats, no, a diferència del que ens passa aquí a l'estat espanyol, no, que estem sols i tenim un estat que voluntàriament suspèn en sostenibilitat i en medi ambient, si ens ajudessin, si fessin una aposta, si fessin una legislació que no anés contra les energies renovables, per exemple, no? I que ens ajudés a poder desenvolupar actuacions en aquesta matèria. Però malgrat hi hagi això, nosaltres som responsables i a més estem decididament actius en aquesta aposta per la sostenibilitat. Nou Barris és un districte apassionant, però que té molts reptes a assolir durant aquest mandat. Segurament la principal problemàtica és una qüestió vinculada a temes de situacions de vulnerabilitat de moltíssimes famílies. Per exemple, amb el tema de l'habitatge estem treballant moltíssim per garantir el dret a l'habitatge de tothom i per tant hem creat un espai, per exemple, de relació amb els propis veïns i amb bancs i propietats per intentar mediar i evitar els desnonaments. Hem aturat des que estem governant 184 desnonaments, dels quals 100 ja s'han resolt de forma definitiva i 84 estan en procés de mediació. Però l'objectiu sobretot és això, estar al costat de la gent, és oferir alternatives per aconseguir llocs de feina de qualitat i estables, és garanties de subministraments bàsics, per exemple, i per tant hem creat també oficines específiques amb un servei específic per garantir aquest accés als subministres, com pot ser l'aigua o l'energia, perquè ningú es quedi sense això, però sobretot estar al servei dels veïns i veïnes des del començament, ser un aliat i ser un actor clau en la millora de la vida d'aquests veïns que, malauradament, pateixen unes desigualtats en relació a altres barris de la ciutat molt grans. Barcelona és un referent en relació a l'espai públic a nivell internacional i volem continuar sent aquest referent, però sí que creiem que hi ha marge de millora i que es poden fer moltes coses diferents. Ara una de les apostes claus que hem situat des del començament també del mandat ha estat una estratègia de forma coordinada des dels edificis, dels habitatges i l'espai públic des de la perspectiva de la rehabilitació. És a dir, com plantegem els materials que utilitzem, si són més permeables, si són menys permeables, si són més tous, si no ho són, per què ens convé un material o un altre, si volem més o menys vegetació en el nostre espai públic. Totes aquestes són decisions que creiem que podem millorar. També un element d'accessibilitat. Som una ciutat referent amb l'accessibilitat, però ho podem ser encara més per tots els col·lectius, però des d'aquesta perspectiva de la rehabilitació integrem l'espai públic com un espai on som una ciutat mediterrània, la gent hi passa moltíssim temps. I per tant ens agradaria que aquest espai sigui el més amable, el més humà i el que estigui més vinculat amb les activitats i amb els usos que la gent hi fem. Una de les propostes centrals del nostre programa era fer una aposta per guanyar el carrer. Això s'expressa des de múltiples opcions, però sobretot era canviar la jerarquia present en l'espai públic, en què el 80% de l'espai està destinat al vehicle privat i el 20% a altres mitjans de transport, però també al vianant. I potenciar precisament que a la ciutat de Barcelona la gent es mou moltíssim caminant, i per tant hem de tenir més espai per poder moure'ns amb dignitat, amb qualitat, i no haver-nos de barallar amb una terrassa o amb uns contenidors o amb unes bicicletes
bicicletes, no? Garantir aquesta convivència en el propi espai públic. Per això tenim propostes diverses, però que van enfocades a la mateixa direcció. Per una banda hi ha la proposta de les superilles, que creiem que són propostes molt ambicioses, que no només és alliberar espai públic, és que aquest espai públic es doti d'altres usos i d'altres activitats. Tenim el cas de Germanetes, per exemple, en el marc del districte de l'Eixample, que ja forma part d'una apropiació prèvia dels propis veïns d'aquell espai, de dotar-ho d'usos, de dotar-ho d'activitats, i per tant el que estem fent simplement és dir, escolti, això ja estava funcionant, anem a ordenar-ho, anem a concretar-ho. Després hi ha altres actuacions, com pot ser precisament avançar en la pacificació, que hi ha molts carrers de la nostra ciutat que creiem que cal potenciar la mobilitat a peu i a més amb garanties i amb seguretat. En relació a l'aposta per la bicicleta a la ciutat, jo crec que hem fet avenços, però ens queda molt camí per recórrer per estar al nivell de ciutats com Copenhague, com Amsterdam, fins i tot com Berlín, no? Que realment han fet una aposta amb infraestructura. A la ciutat tenim més de 100 quilòmetres de carril per bicicletes, però l'objectiu és triplicar-lo en aquest mandat i arribar als més de 300 quilòmetres de bicicleta per tal de que aquestes problemàtiques de convivència, que són naturals perquè l'espai públic destinat a vianants i a bicicletes és reduït, és molt petit, i per tant entenem que hi hagi moments en els que es faci difícil que tot hi passi sense cap tipus de conflicte, però que volem és garantir espais segurs, i per això l'aposta que fem és que siguin calçada, que no vagi amb vorera, perquè tothom tingui el seu espai de seguretat per poder moure's per la ciutat amb agilitat, amb rapidesa, en funció del mitjà de transport o del mode de transport que s'utilitza. Sobre el debat del model de turisme i la gestió d'aquest turisme, és una de les qüestions que aquest govern ha entomat des del començament. Vam començar desenvolupant una suspensió de llicències per poder tenir temps amb veïns i veïnes i també amb els actors diferents vinculats a l'activitat turística sobre quina era la regulació i quina era l'ordenació que havíem de tenir, a més perquè veníem d'una gestió anterior nefasta, de barra lliure, de cap tipus de norma i de realment molts problemes en els barris sobre la convivència i sobre la priorització dels veïns, que molts veïns es veiessin forçats a marxar dels seus barris, era una situació que no ens agradava. A partir d'aquí hem estat treballant molts mesos i hem començat a tenir eines, no totes, perquè és un tema complex que abarca des de qüestions de mobilitat, de qüestions també d'ocupació, d'activitat econòmica pròpiament, però també urbanística, de llicències. És un tema complex, però sí que hem començat a abordar-lo. Tenim un primer instrument, que és el Pla Especial d'Allotjaments Turístics, que el que pretén és combinar. D'una banda, hi ha zones de la ciutat en les que estem arribant a un límit. I no ho diem nosaltres, ho diuen els propis veïns. Les darreres enquestes de la ciutat situen que al voltant del 80% dels veïns de la ciutat creuen que estem arribant a un límit, que la ciutat està desbordada, té una sobremassificació en relació al turisme. Per això creiem que hi ha zones de la ciutat que hem de protegir, perquè tornin a ser, això no vol dir que no hi hagin turistes, perquè n'hi hauran igual, però que hem d'aturar una mica aquesta deriva en la que no hi havia fi d'allotjaments i botigues i determinats comerços que anaven associats. Per altra banda, creiem que les eines han de ser de regulació, d'intentar combinar també, hi ha altres municipis de l'àrea metropolitana que poden acollir també aquests allotjaments turístics i altres zones de la ciutat que no tenen aquesta massificació, en les que pot anar bé fins i tot per la dinamització econòmica d'aquells barris. Però tot amb una combinació equilibrada, trobant aquest equilibri i sostenible, perquè el que volem fer és preservar que som, sí, evident, una ciutat turística, però sobretot som una ciutat per viure-hi, som una ciutat pels seus veïns i veïnes. Nosaltres creiem que ara mateix tenim una oportunitat, com mai, per poder avançar en relació a la gestió pública de l'aigua, en relació a la recuperació del control públic sobre aquesta gestió. Aquesta és una competència que està cedida a l'àrea metropolitana de Barcelona i arrel d'aquesta sessió, l'àrea metropolitana de Barcelona, el mandat anterior, va desenvolupar un contracte de forma, des del nostre punt de vista, força
opac i poc habitual, doncs amb una adjudicació directa, sense concurs públic, transferint totes les propietats públiques en relació a les canonades i a moltes coses vinculades amb la producció i amb aquesta gestió de l'aigua. I ara darrerament ha sortit una sentència, després de moltes denúncies tant veïnals com també d'altres empreses que volien poder haver pogut concursar per aquesta gestió, en la que la sentència el que fa és donar la raó als veïns, a les veïnes i als moviments socials dient que no s'ha fet de forma correcta i que per tant el que s'ha de fer és revertir aquesta privatització de la gestió de l'aigua, tenint en compte que ja operàvem de forma alegal, per dir-ho d'alguna forma, malgrat hi ha una sentència que també diu que era de forma il·legítima, o fins i tot il·legal. Per tant, nosaltres el que creiem és que ara tenim l'oportunitat de recuperar aquest debat, de que creiem que és un element central, perquè ara mateix molta gent té problemes també per tenir accés a l'aigua garantit. Creiem que l'aigua és un dret humà i ha de ser tractat i gestionat des d'aquesta òptica, no des d'una perspectiva mercantilista, sinó des d'una perspectiva de dret humà i de bé comú. I per tant creiem que la millor manera de fer-ho, com han fet ciutats de països com França o Alemanya, diverses, però també com ho estan fent als Estats Units, com s'està fent a Austràlia, com s'està fent a tot el món, hi ha una tendència per la remunicipalització, per la gestió pública. Nosaltres volem ser com París i com Berlín i per tant reivindiquem que l'aigua passi en mans públiques. En l'àmbit de l'energia és un altre dels reptes que tenim, perquè creiem aquí tenim més complex, perquè la normativa i la legislació és més complicat, perquè la normativa i la legislació no és pròpiament municipal, inclús no és ni autonòmica, és d'àmbit estatal. Tenim una llei del sector elèctric fixada a nivell estatal que va contra gairebé totes les competències dels ajuntaments. Aleshores el que estem intentant és treballar per buscar també les escletxes, els forats que ens deixa aquesta legislació, perquè sí que creiem que aquí el que hem d'intentar garantir és l'accés als subministres bàsics i per tant això ho podríem fer amb una comercialitzadora pròpia municipal, i també desenvolupar estratègies decidides de generació d'energies renovables, a diferència de tot el que està fent el govern de l'estat espanyol, per exemple. Per tant, creiem que amb la creació d'un operador energètic municipal podríem trobar mecanismes que ens permetrien desenvolupar aquesta estratègia. Que cal recuperar la Rambla com a avinguda emblemàtica, singular, que connecta el mar amb la ciutat, és una qüestió que no dubta ningú, i que segurament està sobre de la taula des de fa molts anys, masses anys. Per això la voluntat sempre ha estat del govern municipal i també del districte de Ciutat Vella de plantejar tot un debat al voltant de com podem fer possible aquesta recuperació. I per tant, en el marc del Pla d'Actuació Municipal s'han desenvolupat diferents debats sobre aquesta actuació que considerem que és una actuació prioritària. A partir d'aquí hi ha moltes propostes. A nosaltres ens agradaria, també amb el temps suficient per poder fer el debat, presentar l'aprovació definitiva del Pla d'Ordenació Territorial de tot aquest àmbit, que és un pla que es va iniciar el mandat anterior, però que creiem que cal donar-li una volta i que cal incorporar moltes mirades i moltes visions. Per tant, nosaltres estem constantment treballant amb el districte per veure com podem anar apropiant-nos d'aquest espai, que segurament passa per dotar-lo de connectivitat amb determinats equipaments, de posar en valor que és una Rambla que no és només unidireccional, sinó que és transversal, que s'eixampla per tot el que és Ciutat Vella, que connecta els barris de Ciutat Vella, que a més hi han d'haver-hi moltes coses diferents a les que hi passen ara actualment, que està molt enfocada a un determinat turisme i que té poc a veure amb la vida dels veïns i veïnes. Jo a vegades penso, jo crec que no m'hi he assegut mai en una terrassa de les Rambles, o sigui, coses d'aquesta mena. Jo el que faria aquí és demanar o animar els veïns i veïnes de la ciutat a que ens féssim nostra la Rambla, perquè les coses, una vegada els veïns i la gent de la ciutat es recupera i es reapropia d'aquests espais, les dinàmiques canvien soles.